Els ajuntaments i empreses connectades al Consorci d'Aigües de Tarragona pagaran per l'aigua un 1% més l'any vinent. La tarifa mitjana serà de 54 cèntims al metre cúbic. Els preus s'ajusten, segons el CAT, al cost de potabilitzar i transportar l'aigua i també per finançar inversions. En qualsevol cas, des del Consorci es defensa que es manté la línia dels darrers exercicis sense grans increments. L'augment acumulat dels darrers 4 anys ronda el 3%. En els últims anys els increments han sigut més adaptatius al context de la volatilitat dels costos o de la pròpia energia que una altra cosa. Jo crec que l'objectiu ja l'estem complint, és a dir, estem estabilitzant el preu de l'energia, intentant reduir-la, estem estabilitzant, per exemple, els propis reactius. Per tant, la tendència respecte a l'adaptació tarifària respecte a l'any passat, que és un 1%, que la majoria de consorciats no notaran ni l'impacte, se deu precisament al capítol d'inversions, no? La principal inversió del 2025 serà per construir un segon dipòsit d'aigua sense tractar, com aquest que hi ha actualment a l'Ampolla. Això permetrà al Consorci d'Aigües de Tarragona disposar del doble de la capacitat d'emmagatzematge d'aquesta aigua sense tractar, de l'aigua crua, un fet que li proporcionarà major eficiència i també seguretat. S'ubicarà en aquests terrenys i s'endurà més de la meitat del pressupost del pla d'inversions, uns 13 milions. Disposar de 175.000 metres cúbics més 183.000 metres cúbics ens dona més garanties de subministrament als consorciats, als dipòsits propis i als nostres autorreguladors. Està en primer lloc. I en segon lloc també pel que fa a l'energia. El sistema integrat de potabilització de la nostra instal·lació permet potabilitzar en el moment en què el preu quilowatt-hora redueix. En conjunt, el pla d'inversions del Consorci d'Aigües de Tarragona supera els 25 milions d'euros i preveu una quarantena d'actuacions, la majoria d'elles a les Terres de l'Ebre. Es recull en el pressupost de gairebé 49 milions d'euros que s'ha aprovat aquest dimarts. El consum d'aigua per l'any vinent es preveu similar a l'enguany, mentre sí que es planteja un estalvi econòmic de mig milió en despesa energètica.